Hola, bona tarda. Avui dimecres 6 de juliol ens acompanya a l'Ull al Dia el diputat de Ciutadans, David Mejía. Benvingut, David. Moltes gràcies, bona tarda. També és president de la Comissió de Control d'Acció de la Corporació Catalana de Mitjans, David. Amb ell repassarem l'actualitat general, una actualitat que passa avui també per parlar de Vueling, perquè el caos continua a l'aeroport del Prat i des de Ciutadans també s'han posicionat en aquest tema. I en què consisteix aquest comunicat que han elaborat sobre aquesta situació? Efectivament, nosaltres ahir precisament vam presentar una proposta de resolució al Parlament, que la vam portar al registre, demanant precisament que la Generalitat prengui cartes sobre la qüestió. Sabem que tenim competències respecte als serveis que se li han de donar a l'usuari i, per tant, en aquest sentit anava la nostra proposta de resolució per donar seguretat als passatgers que s'han vist afectats per aquesta situació. Trobem i sabem que hi ha molta gent que se li han cancel·lat els seus vols, que se li han anul·lat o que han tingut un retard prou important i des de la companyia no se'ls ha donat informació, no se'ls ha donat tot allò que necessitaven com a drets dels passatgers i, per tant, en aquest sentit, la nostra proposta de resolució va dirigida i també per saber què és el que ha de fer la Generalitat respecte a les competències que tenim. S'anunciaven que realment podia arribar a aquesta situació des de fa ja unes setmanes, per tant s'hauria d'haver resolt la qüestió abans de provocar el caos. Efectivament, sembla ser que hi ha hagut una mala planificació respecte a la quantitat de vols que hi haurien a la temporada d'estiu, així diuen els seus treballadors, i per tant jo crec que potser s'hauria d'obrir una investigació o alguna comissió per poder saber què és el que ha passat exactament amb Vueling i, en tot cas, demanar responsabilitats a aquells que pertoquen. Precisament això, les responsabilitats. Al final sembla com que sempre que hi ha situacions d'aquestes no hi ha responsabilitats, ningú és culpable. Efectivament, però el que no pot ser, el que no són culpables segur són els passatgers i els clients de Vueling. Per tant, nosaltres hem de vetllar pels seus drets i en aquest sentit aniran dirigides totes les nostres propostes i totes aquelles qüestions que puguem fer des del Parlament o en aquest cas des del Govern de la Generalitat es pugui fer per solucionar el problema. Veia que cal vetllar pels drets dels usuaris, però també els treballadors que ahir van denunciar que estan vivint situacions de conflictes amb els passatgers i fins i tot arribant a les mans. Clar, en una situació difícil, on els nervis es poden perdre perquè hi ha molts moments de tensió, doncs és més fàcil que hi hagin problemes inclús amb els propis treballadors quan realment ells no tenen la culpa de tot el que està passant, sinó tot el contrari. És la persona que dona la cara i que al final es troba en una situació que no sap com donar explicacions. Efectivament, al final ells donen la cara i al final ells són els que doblen els seus torns i intenten posar bona cara enfront tot el que està passant, per tant, evidentment, també s'ha d'estar al costat dels treballadors que estan visquent una situació molt complicada, ja no només pels conflictes que puguin tenir amb els propis passatgers o amb els propis clients, sinó també amb la pròpia companyia, que veuen com se'ls doblen torns i no tenen ni temps per descansar. La contrapartida, els treballadors de TMB i el comitè d'empresa han arribat a un acord per negociar el conveni col·lectiu sense vagues. Esperem que no es trenqui aquest acord i almenys els usuaris puguin anar amb tranquil·litat amb el transport públic. Jo crec que és una bona notícia, que els treballadors i l'Ajuntament, en aquest cas, arribin a un acord i que no es vegin afectats els usuaris. Ja ho hem vist prèviament, que quan s'ha vist afectat, que s'ha arribat al caos. És que realment portem molts mesos amb aquest conflicte. Quan s'ha arribat al caos, també quan va venir el Mobile Congress, va ser realment un escàndol. Fira Alimentària, també el Sonar, crec que era. Sí, el Sonar, a més que també va caure en campanya electoral. Per tant, crec que és una bona notícia i espero que arribi a bon port. I al final l'objectiu de tot això és que l'usuari no es vegi afectat. Això és el primordial. I evidentment que els treballadors tinguin els seus drets adquirits i que no se li vulnerin cap dels seus drets i evidentment ells tampoc vulnerin les seves obligacions com a treballadors. S'ha sabut gestionar bé aquest conflicte? Jo crec que és un conflicte que perdura durant molt de temps i que per tant és evident que hi ha hagut alguna cosa que no ha funcionat. Quan un conflicte s'allarga tant i veus que no es posen d'acord les diferents parts, alguna cosa no s'està fent bé. Jo crec que les dues parts haurien pogut cedir en un moment determinat més per poder arribar a aquest consens i a aquest acord,
però al final, com bé deies, sembla ser que al final hi haurà aquest conveni i per tant se solucionarà, i en aquest sentit nosaltres estem satisfets perquè precisament arribi aquest acord. David, com que encara no ens havia acompanyat ningú de Ciutadans a l'Ull al Dia, és el moment de fer valoracions dels resultats electorals. Si comparem amb els comicis del desembre, hem perdut diputats, hem perdut vots, per tant cal reflexionar, no? Evidentment, els resultats de les eleccions generals no són els que a nosaltres ens haguessin agradat. Evidentment no volíem perdre diputats i per tant no són els esperats. Però també és cert que ha estat una campanya molt complicada, una campanya molt polaritzada entre el Partit Popular i Podemos, i en aquest sentit encara ens hem mantingut prou respecte a com s'havia plantejat la campanya. I també és cert que al final la llei electoral ens ha perjudicat molt. Vull dir, aconseguir un diputat per Ciutadans costa 4 vegades més que aconseguir-lo per part del Partit Popular, per exemple. Per tant, és una qüestió que s'ha de plantejar, vull dir, no és coherent, no és de sentit comú que costi tant per unes formacions aconseguir un diputat que per d'altres. I també la territorialitat, no? O sigui, no és el mateix el vot d'una persona que viu a Barcelona que Nosaltres sempre hem defensat canviar aquesta llei electoral, a Catalunya en concret, que no en tenim, i a la resta d'Espanya també, precisament per solucionar aquest conflicte de territorialitat i de proporcionalitat respecte al que necessites per tenir un vot. I per tant nosaltres seguirem en aquesta línia per aconseguir aquesta reforma que forma part del conjunt de reformes que necessita el nostre país i que necessita aquesta regeneració que nosaltres sempre proclamem. Després també m'agradaria dir que al final percentualment hem baixat menys d'un punt percentual. Per tant, en aquest sentit podem veure les dificultats que hem tingut respecte a la llei electoral que estàvem parlant i que els resultats, tot i no ser els que a nosaltres ens hagués agradat, doncs al final hem pogut mantenir aquests 32 diputats que crec que són prou importants com per poder realitzar les reformes que necessita Espanya. Creuen que potser també la campanya de la por, aquesta polarització, Partit Popular, Podem, també el Brexit poden haver afectat, que vots de Ciutadans del desembre hagin anat al Partit Popular? Sí, jo crec que el Brexit ha afectat, i de fet totes les enquestes, trackings que hem tingut, ens diuen que el Brexit ha afectat percentualment important un percentatge de vots que s'ha anat cap al Partit Popular precisament per aquesta por al Brexit. Inclús també s'ha pogut desmobilitzar algun dels votants de Podemos en aquest sentit per veure les repercussions que podia tenir. Però al final no és una qüestió de buscar excuses, evidentment els resultats no han estat els esperats, però sí que nosaltres seguirem mantenint des del centre, des de la moderació, des de la centralitat i des del sentit comú, totes aquelles propostes que necessita el nostre país perquè realment puguem avançar cap endavant i puguem seguir sent pioners en moltes coses i deixant de costat i deixant al calaix totes aquelles qüestions que ens han perjudicat com a país i que no s'han fet bé. Quines condicions posaran el futur president del govern per poder investir-lo? Bé, nosaltres últimament se'ns està posant molta pressió al respecte de si donarem suport o no donarem suport a Mariano Rajoy perquè formi govern. I jo vull recordar que el Partit Popular i Ciutadans no sumen escons per formar govern. Per tant, aquí nosaltres des del primer dia, després de les eleccions, hem demanat, i avui fa 8 dies i encara no hem tingut resposta, hem demanat sentar-nos en una taula, els 3 partits constitucionalistes, el Partit Popular, PSOE i Ciutadans, per posar-nos en una taula i per dialogar i per arribar a acords amb propostes concretes més enllà de qui ha de presidir o qui no ha de presidir el govern. Nosaltres creiem precisament que les qüestions importants són les reformes que necessita Espanya, són les propostes concretes que necessita el nostre país i, per tant, això és el que nosaltres demanem, més enllà de qui hagi de ser o no el president. Respostes no n'han tingut sobre aquesta petició? Encara no hem tingut cap tipus de resposta, ni hem tingut cap trucada
per part dels guanyadors de les eleccions per tenir aquesta taula. Evidentment, nosaltres ens hem oferit per arribar a aquests acords que necessita Espanya, però si no es vol, si no s'accepten, nosaltres estarem a l'oposició fent una oposició constructiva, una oposició de sentit comú, perquè crec que és el que necessita la nostra societat, sentit comú, i que els governants facin política més enllà de les seves sigles i més enllà dels seus interessos. I en aquest sentit, Ciutadans sempre estarà disposat a donar suport a totes aquelles propostes, o bé que nosaltres plantegem perquè creiem que siguin necessàries, o bé que es plantegin i que realment ajudin a evolucionar i a donar un pas de qualitat al nostre país. Per exemple, per nosaltres és molt important, el tema de la llei electoral, ho hem dit, també és molt important per nosaltres una llei d'educació, un pacte nacional de l'educació, que no es canviï cada 4 anys respecte a qui guanyi les eleccions, que vagi venint o anant un nou model d'educació. Creiem que necessitem un pacte per una generació sencera, on s'introdueixi l'anglès pels nostres alumnes, que realment siguem un país on la tercera llengua, en el cas de Catalunya, la segona llengua en aquells punts del territori on no hi hagi una llengua pròpia, que s'estudi i que s'aprengui bé per poder ser competitius a nivell europeu i a nivell mundial. Volem una despolitització de la justícia. Volem una sèrie de reformes que creiem que són absolutament necessàries. Volem lluitar contra la corrupció, però volem lluitar contra la corrupció d'una manera ferma i contundent. I, evidentment, nosaltres no podrem donar suport a un govern que està plagat de taques negres en aquest respecte. Deia que si no ens quedaríem a l'oposició, però aleshores això potser podria provocar unes terceres eleccions. Jo repeteixo, crec que aquesta situació no es donarà, però al final el segon partit que ha quedat a les eleccions és el Partit Socialista. A nosaltres no se'ns necessita per formar govern. Nosaltres som la quarta opció respecte als vots que hem obtingut. Per tant, això és una qüestió del Partit Socialista. No serà per culpa de Ciutadans que hi hagin unes noves eleccions, perquè abans de Ciutadans hi ha el Partit Socialista, que és el cap de l'oposició, i qui també s'ha de mullar, perquè, repeteixo, el Partit Popular i Ciutadans no sumem. No sumem per formar govern. Per tant, aquí és molt important el Partit Socialista, que és el principal partit de l'oposició i que és, per tant, qui s'ha de mullar i qui ha de decidir si realment vol o no vol unes terceres eleccions. Per la nostra part, ja hem dit i hem demanat sentar-nos en una taula 3 per proposar, per fer reformes i per fer propostes concretes. A partir d'aquí, nosaltres crec que el nostre paper l'estem fent, l'estem jugant amb sentit comú, amb objectivitat, i a partir d'aquí han de ser els altres partits qui mogui fitxa. Anem al Parlament, perquè després del no als pressupostos de la Generalitat, quina és la situació que es viu? Bé, doncs ara la situació que es viu és una situació difícil, perquè no tenim uns pressupostos, tenim, per tant, uns pressupostos prorrogats, que hi ha una sèrie de qüestions que són difícils de tirar endavant, precisament per aquesta falta de pressupost. Al setembre, com va dir el president Puigdemont, hi haurà una qüestió de confiança, es plantejarà una qüestió de confiança, veurem què és el que succeeix, però crec que el senyor Puigdemont el que hauria de fer és buscar altres alternatives per crear estabilitat a Catalunya i al Parlament de Catalunya per poder tirar endavant totes les reformes necessàries. Per tant, en aquest sentit, el que nosaltres reclamaríem és que deixés de costat totes aquestes fantasies independentistes i deixés de costat totes aquestes partides pressupostàries que van dirigides a separar Catalunya de la resta d'Espanya i a fomentar el sobiranisme aquí o a la resta d'Europa, i que realment gastem aquells diners que tenim per solucionar tots aquells problemes que tenim a la sanitat, que tenim a l'educació, respecte als serveis socials, amb la llei de dependència, en temes d'habitatge. Nosaltres només dediquem un 1% en parc d'habitatge a Catalunya. Creiem que això no és l'adequat respecte a les necessitats que tenen la nostra ciutadania. Des d'aquest no als pressupostos, detecten que hi ha una certa paralització del Parlament o realment tira endavant? Aviam, realment
És cert que ara hi ha hagut unes eleccions que també ha perjudicat en el dia a dia del Parlament i que ara venen èpoques estiuenques i que és més complicat. Hi ha activitat parlamentària perquè les comissions segueixen funcionant, es segueixen presentant propostes de resolució, segueix havent-hi plens, amb interpel·lacions, amb mocions, però clar, al final, qualsevol moció que s'aprovi, o la majoria de mocions que s'aprovin, o proposicions de llei, necessiten una partida pressupostària. I aleshores és complicat avançar i realment portar a terme aquestes mesures aprovades si no hi ha un pressupost. Per això realment des de l'equip de govern, des de Junts pel Sí, ataquen molt quan es qüestiona que no hi hagin partides pressupostàries per sanitat, per educació, per beques menjador, per un tema perquè no s'ha aprovat, perquè realment l'oposició no va aprovar aquests pressupostos. És el mantra que des que no es van aprovar els pressupostos ens tenen acostumats dia a dia al govern dient que si no hi ha qualsevol cosa és per culpa que no hi ha pressupostos. Però jo els vull recordar als senyors del govern i als senyors de Junts pel Sí que si no hi ha pressupostos és precisament, primera, perquè no han volgut parlar amb la resta de partits de l'oposició. Per suposat, amb Ciutadans no han parlat per arribar a acords a nivell pressupostari, per tant no s'han sentat en una taula per intentar negociar aquests pressupostos. Això per un costat. I per un altre costat, evidentment, el que nosaltres no farem és aprovar uns pressupostos que ens semblen insuficients per a aquelles partides necessàries de serveis socials, d'educació, de sanitat, i per contra s'estan gastant una sèrie de diners públics, de diners que paguem tots, en fomentar l'independentisme, en fomentar xiringuitos polítics, en fomentar institucions que creiem que s'han de suprimir, en el nostre parer, com per exemple els consells comarcals. Per tant, el que no poden fer és donar la culpa als partits de l'oposició de la seva mala gestió i de la seva mala planificació i de la seva mala organització respecte als diners que paguem tots. Nosaltres, tots aquests diners que ells utilitzen per mantenir els seus xiringuitos polítics, nosaltres els destinaríem precisament en que no hi haguessin barracons, en no tancar plantes d'hospitals, en tenir una millor educació. Això són una qüestió de prioritats. Per tant, no crec just que el govern li doni la culpa als partits de l'oposició que no hi hagin pressupostos quan són ells precisament els que estan gestionant malament aquests recursos i que a més no han volgut parlar i no han volgut negociar amb els partits de l'oposició d'aquests pressupostos. La primera condició per això, per negociar, seria aparcar directament el procés sobiranista. Efectivament, perquè nosaltres creiem que això és una qüestió que no ens porta enlloc, és una qüestió que els catalans tenim altres prioritats i altres preocupacions. Tenim la preocupació de l'atur, tenim la preocupació de la corrupció, tenim la preocupació de la sanitat i, per tant, tots aquests recursos que s'estan destinant en tot el tema independentista, en tot el tema sobiranista, nosaltres creiem que han d'anar destinats en aquestes qüestions que afecten directament a la nostra gent. Pel que fa a la comissió que presideix, a TV3 hi ha un conflicte obert contra un treballador acusat de filtrar els plans d'Unero. Quina és la seva posició respecte a aquest cas? Doncs miri, crec que ara va ser el judici la setmana passada. Nosaltres creiem que la corporació hauria de retirar l'acusació respecte al treballador, perquè creiem que no és just que se li reclamin 7 anys de presó en aquest sentit per haver traslladat una sèrie d'informació que ara la pròpia llei de transparència ja permet divulgar-la i, a més, la presumpta divulgació, perquè no és cert que ell... Que no està contestat que d'això. Per tant, nosaltres creiem que és una situació molt complicada pel treballador, és una situació molt injusta i nosaltres reclamaríem a la corporació que retirés de l'acusació particular. No sé si des d'aquesta comissió es poden traslladar aquestes peticions? Bueno, des de la comissió de la corporació el que es fa normalment és que els diferents grups parlamentaris fan una sèrie de preguntes als membres de la corporació, ja sigui a la presidenta de la corporació o al president o al director de TV3 i de Catalunya Ràdio. En aquest sentit, durant les últimes intervencions de la comissió sí que hi ha hagut preguntes al respecte de demanar que retiri l'acusació
en aquest treballador per part dels diferents partits polítics, no és una qüestió única de Ciutadans. Aquí la CUP també va fer una pregunta en el ple, els diferents grups de l'oposició també han reclamat aquesta qüestió i s'han fet iniciatives. El que passa és que nosaltres tenim el marge de maniobra que tenim, perquè al final això també és una qüestió de la justícia per un costat i per una altra banda és una decisió de la direcció de la corporació de si vol o no vol retirar la corporació. Al final és només una comissió de control per traslladar preguntes i tampoc no hi ha massa poder de decisió. Efectivament, nosaltres els hi podem preguntar, els hi podem demanar, els hi podem sol·licitar que retirin aquesta acusació. De fet, ho hem fet tant a la comissió, ho hem fet públicament, els hi hem donat suport. Jo com a president de la corporació els hi he donat suport als treballadors i al comitè d'empresa de TV3, però a partir d'aquí la nostra marge de maniobra és molt petita. David Mejía, diputat de Ciutadans, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres hi tornem, com sempre, demà a la mateixa hora. A reveure.